Hem de fer un gran salt endavant, ara mateix. Hem de fer un salt endavant per poder entrar amb molta força al Parlament Europeu. Per tenir veu i vot, cosa que no és menor, veu i vot, en el Parlament Europeu, en nom de qui? Sí, de tots vosaltres, però sobretot en nom del govern de l'1 d'octubre. Per poder defensar els valors d'una república que volem democràtica, lliure, pròspera, moderna, integradora, sostenible. És per això que volem un país millor. I ara cal que aquesta veu, la veu de tots vosaltres, no només sigui escoltada allà on no ens volien escoltar, sinó que, important, voti, decideixi, i aixequi el dit i vagi a veure tota aquella gent que sap que hi ha un problema, que no és domèstic, i que és un problema que només té una possible solució, que és política. Ara toca forçar-lo a moure's en la direcció correcta, perquè això de mobilitzar 200 ambaixadors perquè vagin a intentar desmentir el que 4 persones des de la Casa de la República expliquem amb tot de rigor i tot de dades i amb molt d'esforç, això no és moure's en la direcció correcta. La direcció correcta en què hem de fer moure l'Estat, i ja tenim capacitat de poder-lo moure, és el diàleg. És el diàleg que només podrem aconseguir si ve acompanyat de pressió i de vigilància des del cor d'Europa. Perquè si no és així, no podrà ser un diàleg entre iguals. Un diàleg basat en el respecte i en el compromís de complir els acords que es puguin arribar en un diàleg.